Els hàbits feliços els vaig acabar amb una poesia. De tant en tant m'agrada escriure poemes perquè ajuden a sintetitzar a vegades coses que portem al cor. I en aquest cas vaig escriure un poema pels alumnes de l'institut on estava, de l'institut Elisabets, que parla de l'esforç. Va per tots els alumnes de l'Institut Elisabets, per tots els alumnes del món i també per tots els oients que ens escoltem. L'esforç és dedicació, moltes ganes, il·lusió, quilos de lluita, acció, aixecar-nos sense por. La vida és un mica en mica, un voler continuat, posant-hi actitud d'amor i força de voluntat. L'esforç és harmonia, constància i alegria, germanor i companyia, un bon viure en sintonia. I hem d'anar com a foc lent, sabent que a cada moment emocions pugen i baixen, com les ones de la mar, però l'esforç és fruit estable d'un treball perseverant. Ànims, claca i endavant. Que l'esforç genere tant que al final d'aquest guió sempre en surt satisfacció. No hi ha voltes ni secrets, repetim el bon menú. De primer posem-hi acció, de segon molta il·lusió i de postre la passió. Bé, espero que t'hagi agradat aquest poema. Hàbits feliços, ja ho saps, el trobes a Amazon. Gràcies per la teva atenció i molt d'amor per tu i per la teva vida. Que vagi molt bé.